Són les 3,5 hectàrees de verd que guanyarà el guinardó amb l'obertura dels jardins de Reballat Pla, prevista per al 2019. En una primera intervenció s'han enderrocat les naus que hi havia i condicionat l'espai. El següent pas és acabar de concretar amb els veïns i veïnes, perquè volem que sigui un projecte molt consensuat, les actuacions futures. Per això l'han presentada representants veïnals i entitats del barri. Un dels punts en què s'haurà de treballar és l'accessibilitat dels jardins. El consistori vol que serveixin per millorar a peu la mobilitat de la zona, però els veïns consideren que a la pràctica s'ompliran de turistes, ja que s'ubiquen entre l'Hospital de Sant Pau i el Turó de la Rovira. No volem que això sigui un altre Hospital de Sant Pau, per exemple, no? Que ara nosaltres ja no podem entrar. Tot i això, expliquen, de moment s'han inclòs la majoria de les seves demandes. Es conservaran al màxim els elements arquitectònics i de vegetació existents i s'ampliaran els horts urbans que hi ha. Encara no està definit si es construirà la pèrgola per poder-hi celebrar actes que demanen en aquest punt, que és on hi haurà una plaça. Que la gent del barri pugui gaudir de petits concerts, de projectes més lúdics, perquè crec que ho necessitem. El parc també tindrà un mirador i una part humida per potenciar la biodiversitat. A banda del Museu d'Antiguitats, a l'interior de l'edifici del Mas Reballat Pla, que segueix en reconstrucció a càrrec de la fundació que el gestiona. Les obres dels jardins començaran a principis del 2018 i tot i que encara està per definir, es preveu que tindran un cost de 2,5 milions d'euros.